els anys 80, des de que va tenir competències aquest govern, va dissenyar unes polítiques de justícia juvenil que s'ajustaven a les intervencions educatives i personalitzades menors. En el tancament d'aquests dos centres, això seria una ruptura històrica del model de justícia juvenil. Les dades que va fer públic el Departament de Justícia, que era un dels motius pel qual argumentava pressupostàriament el tancament d'aquests dos centres, no són reals. Diu que durant aquests últims mesos s'ha donat un decreixement de 50 menors interns. Ara, en aquests moments, que es té una capacitat del 90% màxima d'ocupació de places en tots els centres de justícia juvenil. La Generalitat ara criba els internaments que proposen els tècnics de centres de justícia juvenil. Des que estem treballant a justícia juvenil, jo porto de més molts anys, mai havia succeït això. Mai havia sigut un departament el que digués quin jove entra o no entra, per això havia ell contractat professionals, psicòlegs, assistents socials, educadors i a l'àmbit els jutges i els fiscals, que són els que en principi haurien de prendre aquestes decisions i que casualment ara no són ells els que les prenen, sinó que són els responsables dels centres i de medi obert i per altre cantó doncs, en la mateixa direcció general que tenen algú posat allà per decidir este no m'interessa. I a partir d'aquí això genera, què genera? Genera que hi ha persones que han delinquit joves, que tenen delictes greus i que en aquell moment estan al carrer. Nosaltres el que pensem més aviat és que la raó és la venda del patrimoni, la venda de l'edifici de Montelivi, que és sucós pel lloc on està Girona, i la venda o traspàs o el que sigui del centre d'estilers que està just al costat dels Mossos d'Esquadra. Què fem amb els joves que ja tenim? On reubiquem aquests 80-90 joves? Clar, això és una cosa que ens preocupa, evidentment. Per què? Perquè la solució que ha trobat el Departament de Justícia ha estat ampliar, massificar, inclús fins i tot fer una duplicitat de llits. Això significa que un centre com l'Alzina passaria a tenir 14 llits més, 14 places. Un centre com Can Llupià passaria de tenir 60 a tenir gairebé 120. Un centre com el Segre passaria de tenir, em sembla que són 34 o 44, no sé, 7 més. Quines conseqüències portaran els treballadors i treballadores d'aquests centres? Tenim afectats en aquest moment 122 treballadors propis de la Generalitat i 90 que són d'empreses externes, tant sigui de vigilància, neteja, de cuina, sanitaris, etc. Són 212 famílies que estan en incertidumbre de què passarà amb ells. No hi ha en aquest moment cap compromís de l'administració de que siguin recol·locats, ni parcial ni totalment.